Senyors, vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diuen... Maleïts, malparits. Que entenen de tot. Amb Jaume Fibla. I Jacint Casademont. Quiero la noche de amor. Hola, Jaume. Hola, Jacint. Què millor per fer un programa especial dedicat al cinema de terror que començar així. Sí, ho hem fet molt bé. Ara que m'estic acabant una magdalena. Sí, en Jaume, com ja sabeu, o arriba tard o està menjant. No hi ha cap altra opció a l'hora de gravar un podcast. Però ja li tenim tot permès. Jo de mentre estic fent un cafè latte espresso de Hacendado, que és aquell cafè fred que venen, ja fet, i mentre vaig fer un cigarro també. Jo menjant un tros de xocolata amb avellanes. Però no pots menjar res normal, perquè què estàs beguent? Un cafè amb llet d'avena. Llet d'avena, vale. Ja porta l'avena, que és diferent a l'establert normalment. I cafè de sobre, això sí. Ai, de sobre, d'aquest, de pols. De pols, val. Un instantani. Això, no me'n recordava. La magdalena és normal? Va embolicada, però sí, té pinta de magdalena tipus la vella EASO. Vale, a mi em fan ardor aquestes, perquè porten mel. Ah, porten mel? Sí, i em fan ardor. Aquesta és la imitació de l'Eroski. Ah, bueno, sí, també. Com més imitació, més mel solen portar, també t'ho dic. Sí. I després la xocolata amb avellanes. No pots menjar xocolata negra. No, és xocolata amb llet d'aquesta marró amb avellanes. Hòstia, una xocolata que vaig provar que em va encantar va ser la Roc, de Torres. Roc? Xocolata Roc? Sí, són unes rajoles, nen, que pots construir cases. I són xocolata, em sembla que és negra, amb una mica de sal. Ah, doncs no... I no serà per fer xocolata desfeta, això, que a vegades les venen? No. No? No. És ben bé xocolata per això, per acompanyar una pasta o així, i hòstia, que són bones. O sigui que si ens esteu escoltant Torres, envieu-nos xocolata i us promocionem. Jo crec que no... Sí. No ens escolten, però bueno, si algú té algun parent que sap que treballa a la fàbrica, que els hi posi. Si algú té Torres, que avisi. Aquesta està. Gràcies, amic. Què us volia dir? Avui parlarem d'un tema que crec que és bastant interessant, que crec que tenim bastantes coses que aportar, perquè ens agrada molt aquest gènere en concret. O sigui que anirem bastant al gra. És per això que comencem com? Doncs ficant la música per saber on ens podeu escoltar. Endavant la cançó. Els malparits estem a iVox. Els malparits també estem a Spotify. Els malparits som a Apple Podcast i també ens pots trobar a Google Podcast. I ara el que toca és que en Jaume, si no està mastegant ni res raro, ens expliqui vies de contacte. Molt bé. Doncs aquesta cançó, per cert, la cançó que posem de per on ens poden escoltar, ho està patant fort, La gent se'n parla i la gent està tot el dia pensant on ens poden escoltar tararejant aquesta cançó. Jo la vaig escoltar als 40 principals. Doncs, a part d'això, si ens voleu escriure o estar en contacte o saber què estem fent cada dia, seguiu-nos a Twitter. El nom d'usuari és Maleït Malparit, així en singular. Instagram tenim també, que és Maleïts Malparits. El Facebook és Maleïts Malparits, també, busqueu en el buscador. I el blog maleïtsmalparits.blogspot.com. Correu electrònic, si voleu enviar una carta, que ja el correu electrònic ja és de boomers, doncs maleïtsmalparitspodcast@gmail.com. I el YouTube, Maleïts Malparits.
Pues mira, totes les últimes bones notícies que he rebut les he rebut per mail. Ah, sí? Doncs ja gairebé no s'envien mails, Bueno, les coses més més formals, sí. Passa com amb el correu real, que només reps merda. Factures, coses que no t'interessen... Almenys a mi, A mi ja ningú m'envia un email dient-me lo guapo que sóc, o no ho sé, una carta d'amor, o... No sé, què passa? De mort. D'amor. Només rebo Què us factura. volia dir? Sí, clar. Bueno, però pots demanar que siguin electròniques. Sí, aquestes, les electròniques, dic que pel mail, vale. que també només rebo factures. Però no reps... Bueno, clar, és que jo pel mail rebo, jo què sé, feedback de coses que he tingut que enviar, de treballets que faig, de seguidors meus, també he rebut mails, un que es va interessar pel meu avi, que em preguntava per la trajectòria del meu avi, o sigui que sí, rebo bastantes coses interessants per mail. El teu avi era famós? Sí, famós? Era un dibuixant, bueno, pintor. Doncs el meu avi per part de pare, encara que jo no sóc un fill reconegut, sóc un bastardo, un malai malparit, però sí, el meu pare es diu Narcís Galià i el seu pare també es diu Narcís Galià, que és un famós o conegut pintor que viu per Tarragona o por ahí. Encara viu, si no li ha passat res. A veure, Narcís Galià, pintor, a veure si encara està... Que jo no l'he conegut mai en persona. Vaig conèixer l'àvia un dia, però... Narcís Galià i Adell. Mira, surt a l'enciclopèdia.cat. L'enciclopèdia catalana. Ara m'has picat i vaig a buscar el meu avi. A veure, enciclopèdia catalana. Enciclopèdia catalana. Mira, em surt com a destacat i tot. A veure, on està el buscador? Aquí. Joan Felip Vilà. Calli. Hòstia, doncs no apareix. Un moment, Joan Felip Vilà. A veure, enciclopèdia.cat estic buscant, doncs no surt. A veure, no. I si ho busco a Google? Google. Joan Felip Vilà. Bueno, surt destacat quan Joan Felip. Quadre Joan Felip Vilà, en tota col·lecció, Galeries d'Art surt. Guaita. Doncs aquí diu que senyor Narcís Galià i Adell, pintor i dibuixant, nascut a Tortosa, Baix Ebre, el 28 de gener del 1925, va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts de Barcelona l'any 46, després va fer de profe. La seva obra són paisatge, figures, nu, colors molt lluminosos i moltes exposicions individuals a l'estat espanyol i a l'estranger. Jo veig que la gent se l'estima molt, aquest home, els alumnes i tal que ha tingut. Devia ser bona persona amb la resta de la gent que no fossin els seus nets. Bueno. Sí. Ai... Hòstia, m'he sentit a mi mateix. Què et volia dir? Què més? El que volia comentar-vos, si voleu, us podeu fer mesenes nostres, com passant per laixeta.com o .cat, no ho recordo, busqueu Maleïts Malparits i us podeu convertir en mesenes nostres, a canvi que obtindreu contingut exclusiu només per vosaltres. Si aneu a iVoox, marqueu apoyar i també ens podeu ajudar. Apoyar, amb tota l'apoyamenta. Això ho deia el Zapatero. Apoyaré a los maleïts malparidos. I així estem, morint-nos a gana. I també el que podeu fer és passar pels nostres links de la biografia a Manero Braixes, que trobareu pins d'ells per Procreate. Quan els compreu, una petita part va destinada a la nostra butxaca i això ens fa molt feliços per seguir fent programes tan macos com aquest. I a veure si saps, Jaume, de què va el programa d'avui. Ui, avui sí que ho sé perquè m'has avisat abans que era de cinema de terror.
Exacte, el cinema de terror. Aprofitant que aquest programa l'estrenem quan sigui Halloween, volíem parlar una mica de les pel·lícules de terror. Des de quin punt de vista? Del nostre. Però parlarem de directors que ens agraden, pel·lícules que ens agraden, quines pel·lícules ens han fet més por, quines pel·lícules odiem, remakes, reboots, tot, sagues, absolutament tot en una hora. Serem capaços? No, ja t'ho dic ara. Però bé, que almenys tingueu present de què anirà el programa. I és per això que et pregunto primer de tot, Jaume, a tu t'agrada el cinema de terror? Hombre, i tant. Me xifla. Tot el que sigui terror i fantàstic, a mi m'excita especialment. Ja està, això és la teva gran aportació, me cago en la puta. Si m'agrada, doncs sí, ja està. La resposta és sí. Vale. I quan et vas començar a enganxar aquest gènere en concret? Ui, des de petit, que furtivament, quan podia disposar de la televisió nocturnament, també, em quedava fins tard i veia coses prohibides que no podia veure, a part de les tetes i culs, també el cinema de terror, que moltes vegades portava aquesta simpàtica complement, no? Amb aquests pit i cul, també, inclòs, com a les pel·lícules de Divendres 13 i així, que devien ser de les primeres que vaig veure de petit, furtivament. Sempre anaven inclosos aquests pits, que la pel·lícula ja et venia a dir que era algo dolent, el sexe, no? Perquè sempre mataven a tots els que estaven en ple acte. Sí, això és cert. Hi ha una... Bueno, es nota que és un gènere, aquest slasher, que és molt americà, perquè tothom qui peca, qui beu alcohol, qui fornica, tots morts, qui fuma porros, però, només se salven les persones pures. Evidentment, tu veus que ho fan com irònicament, al final, amb els anys, quan creixes, te n'adones de que tots els que estan fent aquest cinema són els més porreros i els més fiesteros de tots. Aleshores, el que estan fent és ironia fina. Bueno, no sé fins a quin punt. O hipocresia, perquè... Hipocresia segur. Però ironia no sé si era ironia. Jo el que recordo, la primera pel·lícula de terror que recordo haver vist, Ara em mataràs, que és molt cutre, me'n recordo que una nit jo dormia a casa la meva àvia i la meva àvia es va quedar a mirar la tele sola al menjador i jo vaig anar des de l'habitació fins al menjador i a la porta entreoberta vaig veure que mirava per la tele Nosferatu. Ah, la teva àvia mirava Nosferatu. Sí, aquella pel·lícula en blanc i negre de Murnau. Sí. L'he vista diverses vegades i a la filmoteca i tot. Sí, aquella és la primera pel·lícula realment de terror. Alguna devia haver vist, però més de caire familiar, de comèdia i terror i a més, però terror, la primera que recordo haver vist va ser aquella A través de la porta. I la veritat és que em marca. I després una altra que vaig enganxar a la meva àvia, que la mirava, que no és de terror, però que em va acollonir viu, va ser la de El Templo Maldito. Hombre, sí. A mi és la meva pel·lícula preferida, jo penso, aquesta. Sigui de terror o de qualsevol tema. Sí, clar. Jo me'n recordo que la mirava ella i jo vaig arribar al moment aquell de la possessió d'Indiana Jones i va ser, me cago en la puta, però què estic mirant? Sí, Déu-n'hi-do. Una obra mestra del cinema. Pues sí, la veritat és que és una pel·lícula que cada vegada està més reivindicada dins de la trilogia d'Indiana Jones. I després ja va venir, no sé com, el meu interès cap a les pel·lícules de terror, però no sé quin va ser el moment concret. Tu te'n recordes quin va ser el moment que vas dir ara sí, ara m'he enganxat? Pues no sé dir-te, però sí que recordo de les primeres pel·lícules això de veure... És que jo diria que em vaig enganxar al terror ja de petitet, superpetitet, perquè la primera de les primeres pel·lícules que vaig anar a veure al cinema, la Blancaneus i els 7 nans, jo diria que es pot classificar sense gaire problema com a terror, Hi ha escenes que només començar la bruixa demanant-li al caçador que li arrenqui el cor amb un punyal. Bueno, sí, que li dona un ganivet perquè li li arrenqui el cor a la Blancaneu i li porti en una caixeta. Això li diuen a una pel·lícula que es va destinar al públic infantil. És el Disney d'aquella època que era hardcore total. Avui dia hi ha coses amb les quals hem avançat com en plan més oberts de ment i tal, però hi ha moltes altres que estem com excessivament protectors.
Sí, és curiós perquè, per exemple, els contes que es llegien els nostres avis i àvies eren super salvatges i ara, en canvi, li fotem l'elefant Pitu té no sé què, té mal la panxa. I dius, quina merda li estem ensenyant als nanos? És veritat. Els contes d'antanyo eren molt més cruels, fins i tot el d'en Patufet, Patufet a la panxa del llop. Jo què sé. Bueno, i la mateixa versió, la Caputxeta Vermella, que abans destripaven el llop viu, li fotien rocs i no es podia moure allà i moria perquè no es podia moure, perquè li havien omplert la panxa de rocs. I dius, joder. En Patufet no era la panxa del llop, era la panxa del bou. Ara m'ha vingut. Sí. Del bou. Bueno, doncs... un festival. I després, jo recordo que potser el que em va enganxar al cinema de terror va ser la meva mare, que de molt sempre li anava agradar les pel·lícules de por i sempre me les recomanava, tot i que jo no tenia edat per veure-les. Però, a més, quan es va estrenar Expediente X, que jo tenia, em sembla que eren 8-9 anys, em va dir que tenia que mirar aquella sèrie que m'agradaria molt. I clar, jo vaig començar a mirar des de la primera temporada Expediente X i vaig entendre que jo era lo normal quan miraves una pel·lícula o una sèrie. I em va començar a interessar el gènere de terror perquè després descobria que algun episodi estava basat en pel·lícules, com per exemple el capítol Hielo, que està basat en la cosa de John Carpenter. I vaig anar a mirar la cosa de John Carpenter, em vaig flipar bastant perquè era bastant petit, i a partir d'aquí va ser, John Carpenter, busques informació a la biblioteca, llavors només podies trobar informació a la biblioteca, John Carpenter, qui ha fet totes aquestes pel·lícules? Les buscaves, les aconseguies trobar algunes no, i després veies articles que deien John Carpenter, que també con Cronenberg, i dius, qui és Cronenberg? Busques la filmografia, buscaves les pel·lícules, i jo vaig tenir la sort de que a la biblioteca que jo anava em vaig fer amic de la bibliotecària i aquesta em passava d'amagat pel·lícules VHS de terror, d'aquests directors, a Cronenberg, Carpenter, en Top Hooper, George A. Romero i tot això. I clar, un nen de 12 anys mirant Inseparables, Vinieron de Dentro de, Cromosoma 3, clar, així vaig sortir. Sí, jo també, bueno, Inseparables també la recordo de petit. Cronenberg era bastant pertorbador quan era petit. Aquestes pel·lis que feia de coses amb el cos i tal. I també recordo com a actor a Cronenberg a la pel·lícula Races de Noche. Hòstia, és una pel·lícula que mai m'he atrevit a veure, no perquè em faci por, sinó pel fàstic que em feien els mutants. A mi m'agrada molt aquesta pel·li. Em va influenciar una mica en la meva obra de còmics. Perquè vaig començar... Jo crec que el personatge meu de Estic podrit ve d'aquesta pel·lícula. Jo és que ja et dic, sempre que veia el cartell em feien fàstic. O sigui, hi ha fàstic que m'agrada, de gore i tot això, que no m'importa gens a l'hora de veure-ho, però en canvi, quan veig coses que són... no diré mal fetes, però que són escaroses, però que no estan fetes més per aterroritzar, sinó per fer angúnia de fàstic tonto, doncs em fan molt de fàstic tonto. Però a mi no em van fer cap fàstic. El que fa més fàstic de la pel·lícula és el Cronenberg, que és el que no té escrúpols. Els altres són els bons, per dir-ho així. Sí, però aquells maquillatges em feien angonieta. Pues no sé. Has vist aquella pel·li de Society, crec que és, que hi ha un cul, una cara en el cul? O un cul? Sí, és allò que fa angúnia. Sí, a mi tot aquest maquillatge sempre m'ha fet molt de fàstic. I una altra cosa que em va enganxar, que s'ha perdut molt, és que abans, a TV3, quan TV3 era una cadena bona, per la nit de Halloween i pel Festival de Sitges feien programació especial i emitien pel·lícules de terror. Sí, segurament jo les devia veure també. Ara no me'n recordo quin cicle era o què van passar, però... Per exemple, en una d'aquestes nits de Sitges crec que van passar Segundo Nombre, de Paco Plaza. Per Halloween van fer El Señor de las Ilusiones, en Cliff Baker. O sigui, que eren pel·lícules que estaven... La Máscara de la Muerte Roja. Aquesta sí, jo recordo que feien cicles de com es deia aquest director? Roger Corman. Això, de Roger Corman.
i de Poe, que va fer 50.000 pel·lícules de l'Edgar Allan Poe, Sí. i les feien a les tardes de TV3 cada setmana. I... Bueno, és que TV3 abans, TV3 i el Canal 33, sobretot, feien cicles impressionants. Me'n recordo un estiu que van fer el cicle de Godzilla, les pel·lícules japoneses. I això va ser espectacular per mi. I també feien cicles de pel·lícules de terror, com tu dius, que TV3 es mullava bastant amb el gènere abans. Jo crec que és que ara no ho deuen fer perquè no deu donar diners. La gent no deu mirar una pel·lícula a la tele, o no sé per què deu ser, però em sembla que les pel·lícules i les coses aquestes els hi sortien, no sé segur, però jo crec que els hi devia sortir més barat, no?, que fer aquests programes que fan magazins. Pues suposo que sí, el que passa és que, no sé, jo crec que també culturalment i sobretot cinematogràficament TV3 s'ha deixat perdre absolutament tot. Bueno, tots els canals, no?, una mica, perquè la 1 i la 2 també feien cicles de cinema bastant dignes. Bueno, però la 2, per exemple, encara té el cicle de, bueno, com es diu, versió espanyola, que estan molt bé, o Nuestro Cine, o merdes aquestes que estan bé, i de tant en tant fan algun cicle sobre directors i tot això. Sí, és veritat. Que està guai. Però abans fins i tot Antena 3 tenia el programa aquell mític de Noche de Lobos. Sí, hi havia Noche de Lobos i n'hi havia un altre. Em sembla que Telecinco va intentar fer alguna similar, o va fer també una noche de terror, però no va tenir l'èxit igual. I també van treure un, que no sé com es deia aquell cicle, Cinturón Negro, que era una pel·lícula d'arts marcials, un cop per setmana, els diumenges, crec. Ah, sí, és que al principi Antena 3 era molt patxanguera, però feien coses que estaven millor que ara, sí. Ara, en canvi, les pel·lícules bones o les vas a buscar a 13TV, que em sap molt greu dir-ho, però és la que emet pel·lícules aquestes clàssiques interessants. L'altre dia estaven fent La pequeña tienda de los horrores, la primera. Ah, mira, la de Roger Corman també, i Jack Nicholson. Sí. Bueno, això és el que m'interessa veure. Per veure coses més actuals ja tinc Netflix, vull veure coses antigues que quasi no trobes ni a Filmin. Bueno, ara Netflix ha ficat algunes coses més antigues últimament. He vist que ja tenien Noche de Miedo i algunes coses així. Però 80 per mi no és antic. Per mi antic és 50, 60, 70... Sí, també vaig veure que hi havia la de Hasta que llegó su hora, de Sergio Leone. Això a Netflix ho han posat. Sí, tot això més que res ho trobes a Amazon, que compren coses per lote, em sembla, sí. O a Filmin, que també sí que té bastanta cosa interessant. Sí, Filmin té molt. I després, del salt aquest que et dic, de mirar Cronenberg, Carpenter i tot això, clar, jo vaig pillar una època que era adolescent i es van començar a estrenar nous gèneres o recuperació de gèneres de terror, que, per exemple, en qüestió de 2 anys vam tenir l'explosió de l'Slasher de nou, amb Scream, tot seguit vam tenir El Sexto Sentido, que era un terror més psicològic, per dir-ho d'alguna manera, i tot seguit la dèria amb el cinema de terror oriental. Sí, que tampoc hi ha... Ara mirant-ho en perspectiva, no hi ha tantes pel·lis boníssimes orientals. Ens vam empassar molta porqueria, també. Sí, clar, bueno. I slashers també. Sí, també és veritat. En tots els gèneres passa igual. Sí, després ja el que vaig fer quan ja va haver-hi tota aquesta explosió, que jo ja em vaig considerar que estava dins el gènere de terror, que m'agradava, va ser recuperar també clàssics, d'agafar a la biblioteca i anar a buscar pel·lícules antigues, com per exemple Yo anduve con un zombie. Quina més vaig mirar? De pel·lícules aquestes, però La Mujer Pantera, pel·lícules superantigues. Tu no sé què et movies més, si mirar pel·lícules més noves, més antigues... Pues jo de tot, m'agradava lo antic i lo modern. De fet, dintre de les pel·lícules que més m'agraden del terror, podríem posar-hi coses dels 80, com malsona Elm Street o la saga de Possessió Infernal. La primera i la segona són les que més m'agraden. La primera, Possessió Infernal, i la segona, Terroríficamente Muertos, però després també recordo jo què sé, els clàssics com La maldició de l'hombre lobo, de Terence Fisher, amb l'Oliver Reed. Sí. Aquesta és una de les meves pel·lis preferides del món. I jo què sé, el doctor Frankenstein i la nòvia de Frankenstein, així de blanc i negre, de l'any 31, del James Whale, crec. També. I me'n recordo de Muñecos Infernales, una pel·lícula de Todd Browning,
que crec que és el que va dirigir... Va ser el que va dirigir Freaks, no? Sí. Pues aquesta pel·lícula m'encanta, d'un tio que té personetes petites en botelles o alguna així. Sí, és veritat. És com... Em va semblar bastant impactant de petit. I no Perquè tu com et movies? O sigui, buscaves directors o el que pillaves o buscaves alguna concret o el que t'apareixia terror tu tragaves tot? Crec que m'ho tragava tot el que pillava. O sigui... I m'agradaven molt els vampirs, pel·lícules de vampirs, crec que tenia predilecció, perquè de petit, o sigui, bueno, petit, tindria 6 anys o així, em van portar a un cinema a la platja que feien El ball dels vampirs de Polanski. Oh! Boníssima! I jo clar, és una pel·lícula que és una comèdia, en essència. Sí. Però si la veus de petit i no has vist mai uns vampirs ni saps res de terror, és una pel·lícula que et queda marcada, és impactant. Clar, jo no havia vist mai a un tio que li sortien unes dents i que li xupava la sang a les noies. I va ser una pel·lícula que després vaig somiar durant temps, que em feia por. O sigui, El ball dels vampirs va ser per mi una pel·lícula de terror pur, de ben petit. A mi aquesta, El ball dels vampirs, em va obligar la meva mare a veure-la. La meva mare és molt raro. No recorda el nom de les pel·lícules, els canvia, ni els directors, ni res de tot això. Però té pel·lícules que li encanten i que jo me'n recordo que quan vaig començar a interessar-me pel cinema m'obligava a mirar pel·lícules encara que jo no tingués l'edat. I aquesta és una de les que em va obligar a mirar i també em va obligar a mirar El silencio de los corderos. Hòstia, però aquesta ja és més bèstia encara, més desagradable. Clar, quan es va estrenar era el 91-92, jo devia tenir 8-9 anys i me la va obligar a mirar. Hòstia, que raro. Aquesta, després la Escalera Caracol, em sembla que es diu, no? Aquesta la vaig veure de molt petit, però no me'n recordo de gairebé res. Com es diu? No, és que no sé si és l'Escalera Caracol o la de... Al final de l'escalera podria ser. Al final de l'escalera, aquesta, d'en George C. Scott. Sí, aquesta també l'he vista i també no la tinc molt fresca, no me'n recordo. Jo sí, aquesta la vaig mirar cada 4 o 5 anys i l'acabo tornant a veure, perquè són aquelles pel·lícules que no és ben bé terror, perquè no m'acaba de fer por, però sí que trobo que l'atmosfera està bé. I d'aquest tipus de pel·li també thrillers de Hitchcock, rotllo Els ocells o La psicosis i fins i tot aquesta de La finestra indiscreta, que les passaven com una cosa que podia veure tothom, però tenien molts elements de molta por. Hòstia, a mi com es diu? Psicosis, sí. Jo no la vaig veure fins que ja tenia certa edat, i quan la vaig veure és una altra d'aquelles pel·lícules que em va explotar el cap. Quan vaig veure que la protagonista moria al principi de la pel·lícula i que l'assassí en realitat era un tio travestit, em va explotar el cap. Sí, això... Ho hem tornat a veure en algunes altres pel·lícules de terror, que al final l'assassí és un travestit. Ho he vist en 2 o 3 més, se m'acuden ara. Vestido para matar, de sí. Brian De Palma. Sí, i, bueno, alguna més que seria una mica spoiler dir-ho, però bueno, va, ho diré. Insidious. Insidious? Que és un tio travestit? Sí. Per què? El fantasma és un fantasma travestit. O sigui, tota l'estona penses que és una senyora, el fantasma d'una senyora, i al final resulta que era el fantasma d'un tio que es vestia de senyora. Sí, vale. I també passa en aquesta de Malassanya que van fer espanyola. També. No l'he vist jo encara. Ai, merda, mira. He fet un spoiler com una catedral. Ara ja sé com acaba. Sí. Cal he de veure. Bueno, no passa res. Amb això dels spoilers ens hem de relaxar tots una miqueta, eh? Que jo quan era petit, o quan érem tots petits nosaltres, anàvem al col·le, els companys ens explicaven, ja ho he dit alguna vegada, ens explicaven fins al final, hasta tot el que passava i com moria el dolent i tot, i tu anaves al cine a veure la pel·li contentíssim i amb ganes de veure el que el company t'havia explicat. No anaves en plan, joder, el cabron m'ha espatllat al final. Anaves sabent ja el que passava. I tot i així t'encantava. Hòstia, parlant del col·le, jo recordo que un any va venir un nano nou a classe que va aguantar molt poc temps, no sé què passava amb aquell nano, però que estava obsessionat amb Pesadilla en Elm Street i me les explicava una rere l'altra. Cada vegada que em veia em fotia la xapa. I jo li vaig agafar por a la pel·lícula sense haver-la vist. A mi em va passar això també. Fins que un dia la vaig veure i vaig dir,
pues està bé, però no fa por. A mi sí que em van fer por, però sí que recordo un dia que el veí del costat... No, el veí del primer pis bueno, jo estava a casa amb una àvia, i el veí de dalt de casa amb una àvia un dia ens va posar a explicar a una sèrie de nanos que estaven per allà, petitets, va començar a explicar totes les pel·lícules en detall de tota la saga. I fins aleshores em sembla que n'hi havia 4. Si no 3. 3, potser encara anàvem per la tercera, no s'havia estrenat la quarta. I va explicar totes les històries fil per randa i em va semblar una cosa boníssima, la història. I em va donar moltes ganes de veure-les, al final les vaig poder veure, em van fer, sí, molta por, i ja a partir de la 4 ja les vaig veure totes al cine. Fem-ho al revés. Tu quina pel·lícula creus, o pel·lícules t'han fet por? De veritat, por. Molta por de terror. Home, en el seu dia, la possessió infernal primera feia molta por, en el seu dia. Avui dia, com que han copiat molt la pel·lícula, i clar, és que en el seu dia també aquesta del Vall dels Vampirs em va fer molta por i em va traumatitzar. I en el seu dia Poltergeist, que és una pel·lícula que avui dia és inofensiva, també em feia molta por, perquè clar, també jo era un nen més petitet. I a part d'això, que facin... ja sé quina em va fer moltíssima por de ben petit. Una por més exagerada que les altres. Fantasma. Aquella de les boles voladores. Sí. Aquella. Fantasma em va fer moltíssima por. Veus? Sí. Fantasma... És que jo tinc un problema, ja ho he explicat. Jo al mirar Expediente X de petit ja vaig perdre la por perquè estava acostumbrat a mirar coses de terror. Clar. I les úniques que em fan por són coses que no he vist mai. Que o sigui pel format o per com tracten el tema que després sí que em fan por. I jo diria que por potser han sigut La Matanza de Texas en el seu moment, quan la vaig veure em va fer... Agradable no és. Em va ginyar bastant. Després, ho he comentat en l'anterior programa, la de Rec, en el seu moment em va fer molta por. Bueno, por, esglaia, jo de... que estic en tensió constant. I de por, és que poques més, eh? Que m'han donat mal rotllo, sí que n'hi ha moltes. Com, per exemple, It Follows, sí que em va donar molt mal rotllo. Sí, It Follows, la primera vegada que la vaig veure, em va ratllar molt. A més, jo estava... que m'havia deixat la nòvia i no tenia el millor dia i vaig anar a veure això i... Sí, et deixa el cos... Tot i que després ja la veig i em sembla quasi... Bueno, no la veig com una pel·lícula de terror ja. La veig com una cosa d'un ser com interdimensional d'una altra dimensió que, mira, per algun motiu apareix en aquestes. Ho veig més com una malaltia o un virus. Sí, bueno, representa això. Sí, és com un rotllo... Una miqueta rotllo de Ring, no? Que entres a la maledicció i et persegueix. Té molt de terror japonès. Però mira, ara parlant, m'he recordat d'una que sí que em va fer moltíssima por. Una pel·li de l'any 86 de John McTiernan, aquest director, que ha fet algunes coses que no estan mal, i es deia Nòmades. No l'he vist jo. Amb Pierce Brosnan. Fotia molt de cangueli, perquè era d'aquestes de... Mira, et llegiré l'argument. Un antropòleg famós, Pierce Brosnan, després d'haver rebut una pallissa, mora en un hospital de Los Angeles mentre delira frases en francès. Abans de morir, intenta comunicar-se amb el metge que l'atén. I Leslie Ann Down, l'actriu. Després d'això, la doctora comença a tenir estranyes visions. És com que... És com que li passa una mena de rotllo maledicció, hi ha una mena de moteros fantasma, és una cosa molt rara, aquesta pel·lícula. No l'he vist mai. Dic els pèls de punta. Digues. No, que dic que em posa els pèls de punta només parlar-ne. No sé què té aquesta pel·lícula, que dona molt mal rotllo paranormal, saps? De rotllo esperits i tal. Hòstia, aniré a Just Watch a veure si està a alguna plataforma. Just Watch. És difícil aquesta pel·li de veure-la, de trobar-la. Una que em va... Tot i que és una tonteria, però sí que em va inquietar moltíssim. És una pel·lícula antiga, que és la de 13 fantasmes. No el remake, sinó l'original. No sé si l'has vist, tu. No, m'agradaria veure l'original, perquè el remake era divertida, però era una mica una pallassada. I una miqueta... Sí, una miqueta xorra. Pues l'original, en blanc i negre, i que és una pel·lícula molt de la seva època, que devia ser anys 50 o així, sí. T'apareixen els fantasmes d'una manera que
et hinyes absolutament viu, perquè apareixen del no-res amb el contrast al blanc i negre i, joder, el mal rotllo que dona. Està Filmin, per si algú la vol veure. Vale, la mirarem. Sí, jo la tinc a la meva llista de pendents. I què més? La noche de los muertos vivientes. No sé tu si et va impressionar. Sí, aquesta també la vaig veure bastant jovenet i sí, impacta bastant. A més, m'entristeix al final també. Sí, a mi em va deixar com... No em va fer por, em va impactar el moment del nen menjant-se el pare o la mare, no recordo qui era. Sí que em va impactar, però no em va fer por. És una mica el que em va passar amb la... Com es diu? La pel·lícula que no sé pronunciar, Hereditari o... Hereditari. Aquesta por no me'n fa, però sí que m'impressiona. Mal rotllet, sí. Sí. Igual que la que va fer després el tio aquest, Midsommar, no? Midsommar, és que la vaig començar i m'estava dormint, i la vaig deixar. És una mica... No, jo la vaig veure al cine, vaig anar amb un amic que li va impressionar. Això que era un amic super macho alfa, un tio catxes i tal, però estàvem a la meitat i va dir sortim, que això em dona molt mal rotllo. I vaig sortir. En sèrio? Sí. I vam sortir, ell havia pagat l'entrada ell i tal, però bueno, vam sortir perquè li donava mal rotllet. Vaja. Com a pel·lícules també que em van impactar molt i de molta terror, The Ring, la primera, però japonesa. Sí. El remake, no, ni de conya. Remake, no. A molta gent li fa molta por el remake, però a mi em sembla un acudit comparat amb la japonesa. A mi també, o sigui, m'agraden totes dues, tant l'original com el remake. El remake trobo que està molt ben dirigit i que està... Sobretot, no sé com dir-ho, l'atmosfera que crea la 2 m'agrada moltíssim. I la primera, entre ser una història de fantasmes i ser a l'estil japonès, que és tot tan calmat, també m'agrada, perquè és una cosa diferent. Sí, mira, parlant de coses diferents, ara m'he recordat també una pel·lícula que mai he tornat a veure enlloc, que es deia Pontypool, Freqüència macabra. Aquestes aquelles de fons de catàleg? No ho sé, és de l'any 2008, pel·lícula canadenca, amb uns actors, eren pocs actors, 2, 3, 4 màxim, potser 5. I era com... Estan en una emissora de ràdio i comencen a rebre notícies de que estan, com si un atac zombi, però tot retransmès des de la ràdio. I és dels protagonistes que estan allà tancats i tot el que van visquent entra algun personatge de fora també i són uns zombis que van repetint tota l'estona les mateixes frases, com si es quedessin amb una frase i es queden encallats allà com un disc ratllat. I era molt original en aquest sentit. Eren com zombis que pillaven l'enfermetat a través de la ràdio, em sembla, també, o algo per l'estil. Era com una cosa sonora. Com Cell, de l'Stephen King. Sí? Passa això? Sí, a través d'una... Quan despengen el telèfon, sona una senyal i tots es converteixen en zombis. Hòstia. I després el que emeten és obren la boca i emeten un so, com una freqüència, i tots es connecten a través d'això, tot el món. Ah, carambes. Pues no sé. El llibre està bé, I la pel·lícula és un desastre absolut. Bueno, no l'he vist. Ni sabia que existia això. Després, en quant a Stephen King, ja vam parlar molt del Resplendor i tot això, i de la segona part, del Doctor Strange. El Resplendor què? Bé o no? A mi sí, m'agrada, però clar, m'havia llegit el llibre i clar, el llibre em sembla molt més... A mi m'agrada més el llibre, és més fantasia i més ric, més interessant. El Resplendor, però visualment el Resplendor està super ben feta, o sigui, en realitat les dues coses, tant llibre com pel·lícula, tenen el seu al·licient. Està bé, que cada un vagi pel seu rotllo, també està bé. Jo és que adaptacions de Stephen King, El Resplendor, Carrie, que també... Quina més? La Zona Muerta també... Christine ja vaig dir que no funciona. Misery sí, però terror tampoc ho considero, és més thriller, no? I mira, l'altre dia m'estava mirant, que no l'havia mirat encara, era la meitat oscura. Ah, sí, aquesta m'agrada molt. Té bastanta gràcia. Està bé, sí. L'actor ho dona tot.
Com es diu en... Timothy Hutton. Ah, això sí. Que també el vaig trobar a Sitges, si no recordo malament. I què et va dir? No sé què em va dir. No crec que hi parlés, però com el vaig trobar perquè estrenava la Caja 57 o no sé com es deia. No, hombre, ya se invente escuchar el Nadal jugar també, no? Tots els famosos són de Rafa Nadal, això és evident. I tots m'inviten a escoltar-lo amb ells. Sí. I el Sexto Sentido, que li tens un carinyo especial? Em va agradar molt, trobo que és una pel·lícula molt ben feta, però em va fer més por Senyales. Ah, sí, a mi m'agrada més Senyales, és més divertida. I el Mel Gibson està que fa molta gràcia. I el Joaquin Phoenix també, sí. Una parella màgica. Però el moment aquell que saps que apareixerà l'extraterrestre i t'ho diuen, apareixerà l'extraterrestre, i creu a la pantalla l'extraterrestre i t'acollones viu, no sé com ho aconsegueix. Sí, està molt bé. A mi m'agrada molt. Hi ha molta gent que la considera una xorrada, també, Sí, no ho entenc. Jo trobo que és de les seves millors pel·lícules, segur. Sí, de les primeres millors, sí. També hi ha una mica comèdia de terror, que no sé si volem fer un altre programa de comèdies de terror. Digues. House, l'has vist? La vaig començar a mirar una vegada i em vaig avorrir i la vaig treure. A mi em recorda molt, a més sembla que són, no sé si del mateix any, que Possessió Infernal la primera o la segona, més aviat, la més còmica. Tenen coses en comú amb la 2 de Possessió Infernal. Surt un bitxo fins i tot similar i tot. Pot ser, és que els 80 també, tu ho has esmentat abans, però com era aquella? Noche de Miedo? Sí. La meva mare està obsessionada amb aquella pel·lícula. A mi m'encanta Noche de Miedo. Aquesta la vaig anar a veure al cine, jo crec de les primeres que vaig anar solet. I jo què sé, clar, vaig anar sol al cine i em va fer impacte aquesta pel·li. O sigui, avui dia em sembla una comèdia xorra, però l'element de terror era important i també no es prenia totalment a conya el terror. O sigui, era terror humorístic, però amb un respecte, jo penso. Era una mena d'homenatge comèdia. És que potser els 80 va ser un moment en què els gèneres estaven barrejats i sortien coses molt rares, perquè als 80 tens pel·lícules supersèries de terror i en canvi productes que toquen una mica la comèdia que també funciona i hi ha terror pel mig i te poden arribar a acollonir. O sigui, hi ha moltíssimes que tenen punts de comèdia i tal. Ara mateix, ara anava a dir Jovencito Frankenstein, però no, això és humor pur. Però jo què sé, quines més hi ha? Jóvenes Ocultos, aquesta, que a mi m'agrada molt i a tu no. Ja, sí. Aquesta té bastanta comèdia, que tu deies que no. Noche de Miedo, aquesta té una segona part que inclús té gairebé més comèdia. Sí, només l'he vist una vegada. Sí. Està filmint. I comença superbé. La primera meitat de la pel·li dius, hòstia, això és millor que la primera i tot, però el llistó baixa a la segona meitat de la pel·li, que comença a decaure. I ja no és millor que la primera, però sí que és digna. I potser la noia... A la segona part hi havia home jove o ho crec recordar? Hi havia sí, era vampir, però es transformava en home llop, sí. Va. Però clar, no els pots acusar de que sigui una xorrada, perquè Dràcula es transformava en llop, també. Sí. Mira, just que curiosament he agafat una caixeta d'unes pastilles que tinc aquí a l'estanteria i són repel·lents de vampir. Pastilles... Carmels amb gust d'all. Ho vaig comprar fa no sé quants anys en una botiga friki. Sí, de l'any 2008. Guaita. Sí. No sé si estaran caducades ja. Entre els anys que tenen i que són d'all, doncs vomites segur. Pues això, pel·lícules d'humor amb terror, recordo també les Memòries d'un zombi adolescent. Bastant recent. Sí, però no... Bueno, està simpàtic. Home, parlant de zombis, hi havia un que era American Zombie, em sembla que era un fals documental de que els zombis ja s'havien convertit en una cosa normal i muntaven com una espècie de campaments cristians per zombis. No sé si te'n recordes. No, però mira, ara, saps, quan ens van desconfinar, que vam poder anar al cine, la primera pel·lícula que vaig veure va ser... Com es deia aquesta de nens petits que hi ha zombis? Em va agradar molt. Sembla una obra mestra de les pel·lícules d'humor i zombis.
Pequeños criaturas, no sé com es deia. Sí. Pel·lícula, zombis, niños, amb la Lupita Ndongo. Lupita Ndongo. Uncut of the Dead, una cosa així. Uncut, Little Monsters, es diu. Pequeños monstruos estava en castellà. Era boníssima, aquesta pel·lícula. Boníssima. O sigui, jo la recomano ferventment a tothom. Ja és de les meves preferides d'aquest gènere. Uncut of the Dead és una pel·lícula japonesa que es va estrenar pel mateix moment. Pues ni idea. Pues aquesta de Little Monsters comença que sembla la vida d'un fracassat, un tio solter cabron que és un inútil, que la nòvia el deixa perquè és patètic i que és com un... Bueno, el tio més patètic... Comença com que vagi a ser una comèdia sobre un solter babós, idiota. Després, a partir de que li toca cuidar em sembla que era del fill de sa germana, o fill o filla, ara no me'n recordo, se m'ha anat del cap. Pues se'n va a portar-lo al col·le o alguna així, i aleshores coneix a la professora, que és aquesta Lupita Ndongo, que està molt guapa, i clar, a partir d'allà comença ja la invasió zombi i es queda atrapat amb la profe i els nens i tal, i aleshores tenen... És una miqueta com La vida és bella, on... Sí. Però en lloc de nazis, zombis, saps? Que han de distreure els nens i fer-los creure que tot és un joc, que tot el que està passant és normal, que tot és divertit, saps? I els hi canten cançonetes als nens mentre van allà matxacant-los al cap als zombis amb una guitarra i coses així. El tràiler ja fa molta gràcia, si el mireu. L'he de provar, perquè és d'aquelles que tothom en parla i encara no l'he vist mai. També clàssics. Parlem de clàssics del terror. Que hi ha un seguit de pel·lícules que són clàssics que no sé si vistos fora del seu moment també han aconseguit causar-te terror. Com són El Exorcista, The Omen, La Profecía i La Semilla del Diablo. Sí, La Semilla del Diablo és la que més, d'aquestes tres, la que més por em va fer, perquè jo crec que també per veure-la de ben petitet a la tele, i també perquè és d'aquestes que te la posen com si no fos tant per l'altre món, com si no fos una cosa que t'hagi d'espantar gaire, però sí que inquietava mogollon. I l'Exorcista, no me'n recordo quina edat la vaig veure, i sí, em va fer por, clar, però no sé per què no m'afecta de la mateixa manera que altra gent que li caga l'Exorcista. Sí. Jo tinc això, per exemple, aquella de Nòmades, que era de rotllo esperits, em fa molta por, però després em poses una que se suposa fa moltíssima por, com, jo que sé, l'Expediente Warren, i em quedo una miqueta així, igual. A mi, a l'Exorcista, passa una cosa molt rara. La vaig veure, em sembla que van fer allò tornar-la a estrenar i tot això, que em va agradar, no em va causar molta por, però en canvi allò que comences a llegir sobre cinema de terror i tal, i llegeixes que tothom et diu que la tercera part de l'Exorcista és tan bona. La vaig veure al cine. I em vaig ginyar absolutament. Ah, sí? Doncs jo la recordo al cinema i vam pensar tots, fluixeta. Hòstia, el moment del sanatori, bueno, l'hospital, que apareix, no saps qui és, amb les tisores de podar darrere d'una infermera per tallar-li el cap, em vaig ginyar, i mira que és un plànol quiet que no passa absolutament res. I què passa al final? No li talla el cap? No es veu. És que no es veu res en aquella pel·lícula, però et ginya. Sí. Bueno, és que em donava la sensació que quedava també incompleta, no, la 3? No donava una conclusió tampoc, no? O sí? No, és que tampoc es buscava. Ja en el llibre donava la sensació aquesta de que t'expliquen una història que és el que passa i punt, no hi ha més. I a la pel·lícula ho van canviar i van ficar que hi hagués l'exorcisme final, que en canvi el llibre no hi era. Una mica comercial, no? Sí, es veu que li van dir... Perquè és el mateix autor de la novel·la que va fer la pel·lícula. Sí. I li van dir, mira, o metes un exorcismo o... Sí. Si es diu el exorcista, que haya exorcismos, porque si no, no vende, nen. Sí. Mira, pues, una altra pel·li que també em acollona és En la boca del miedo, de John Carpenter. Favor. Sí, acollona no, però que m'agrada molt l'ambient i la història, sí.
Bueno, avui dia no sé si m'acollonaria, però en el seu dia tota la paranoia aquella em ratllava molt al cap. Sí, perquè a sobre és això, una mica Stephen King, una mica de Lovecraft, una mica de la mà mestra de John Carpenter. Potser podem dir que John Carpenter potser és un dels millors directors de terror, perquè no hem dit La noche de Halloween, però... Hombre, sí. Ole. O La niebla. Un geni. Un geni tal. Geni i tal i tal. Sí. I dient així una raresa ara que se m'acut, Midnight Movie és una pel·lícula que també em va fer molta por, que potser no és molt bona, potser diries que és una merda, però és una pel·lícula que té alguna cosa, que juga amb el cinema dintre del cinema. Durant la projecció d'una pel·lícula de terror, l'assassí de la pel·lícula, que és un rotllo Jason, de divendres 13, s'escapa de la pantalla i comença a matar els espectadors. Això no és de Demons? Sí, doncs d'aquestes així, però en aquesta és com d'entrada i sortida, o sigui, els espectadors també s'escapen cap a dintre de la pel·lícula i fugen per dintre de la pel·lícula, després tornen a sortir per fora, aleshores li donen un joc bastant interessant, que és una pel·lícula que potser no està molt ben considerada, però tenia molt bones idees i em va frapar també en el seu moment. Jo no l'he vist, la veritat, o sigui que... És rara de trobar, la tinc en Blu-ray, però la vaig demanar a Amèrica. Midnight Movie. Jaume, em sap molt greu, però ja estem complint els temps. Hòstia, doncs encara no hem començat a dir pel·lícules. Pues sí, és molt fort, perquè tinc la sensació que acabem de començar i ja portem 50 minuts. Doncs mira, i ens hem deixat de parlar de, jo què sé, de Sam Raimi o de Wes Craven, o jo què sé, de Guillermo del Toro, o grans directors, jo què sé, l'Argento. O James Wan, que tu l'has comentat pel damunt, però... El James Wan, sí. Tenim molt que dir. I no hem parlat de res d'aquesta saga de l'universo Expediente Warren. Sí, los guarros. Los guarros. Bueno, tornarem a fer un altre especial dedicat al cinema de terror, que ja veieu que és un gènere que ens encanta, i és per això que et demano que facis un segon de silenci, que publiquem la cançó. Els malparits estem a iVox. Els malparits també estem a Spotify. Els malparits som a Apple Podcast i també ens pots trobar a Google Podcast. I ara de nou, si vols, digues això de les xarxes socials... Bueno, doncs ja sabeu que per estar al dia i al lloro de les nostres coses ens podeu seguir per al Twitter, que és Maleït Malparit, així en singular. També tenim l'Instagram, Maleïts Malparits, el Facebook, Maleïts Malparits també, si ens busqueu per allà al buscador, el blog maleïtsmalparits.blogspot.com, correu electrònic maleïtsmalparitspodcast@gmail.com i el YouTube Maleïts Malparits, que algun dia l'acabarem de fer. I després recordeu que us podeu passar per l'aixeta, us podeu convertir en mecenes del programa, escoltar el programa per avançat i si fiqueu més pasta fins i tot tenir programes especials. Al igual que els que ens apoyeu per iVox. I recordeu que si aneu a la nostra adreça que tenim als nostres perfils a les xarxes socials, trobareu un link que us portarà a poder comprar els Manero Brushes, que són els pinzells per Procreate que ha creat l'Itai Manero, que serveixen per dibuixar de puta mare i que l'Inktober ens ha demostrat que se li pot treure molt de profit i una part de l'import que pagueu va a les nostres butxaques. Dit això, com sempre, acabarem el programa amb una cançó d'en Jaume dedicada al tema d'avui, que són les pel·lícules de terror. En què ens sorprendràs? Ni ho sé, ni m'importa. No, sí m'importa, però li posaré molta cura perquè ja saps que és un tema que m'agrada. A veure si aquesta vegada li poso una lletra més elaborada que les últimes. Doncs això espero. Fins aquí el programa d'avui i ens veiem la setmana que ve. Fins aviat, amics. Benvinguts a l'especial cinema de terror de Maleïts Malparits. Hi ha un cinema que fa frapar
dona nervis, fa tremolar, potser n'hauràs sentit parlar. És el cinema d'espantar. Cine de terror, patirà si el sol de nit. Cine de terror, el cine que fa cagar. Busca parella per poder-la abraçar. És millor tenir algú amb qui veure el cine de por. Jo soc l'amant del terror psicològic. M'agraden els fantasmes com el qui més. Jo soc l'amant del gore i la sang. Si no hi ha budells, m'acabo clapant. Cine de terror, cine de terror, de terror, de terror, de terror, de terror. És millor que el cafè et manté despert i amb el cor calent. Si t'enganxes, l'acabes estimant, no podràs esperar a veure la següent. Craven, Carpenter, Cronenberg, Argento, Romero, Raimi, Hooper, Wan, Polanski, cine de terror, Hitchcock, Nakata i Takashi Miike. Qui són aquests? Són grans directors de terror i tensió i misteri. I molta por. Tothom crida. M'encanta el terror de l'Universal. Homes, jocs, vampirs i altres coses mòmies. Compta'm el vampir que surt del taüt, et xuclarà i seràs el seu vermut. Compta'm el fantasma d'en Pere Joanet, et mira quan et dutxes tocant-se el cacauet. Cine de terror, cine de terror, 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 de terror. Festivals ja de tant en tant, el de Sitges ja el coneixeu, i el de les cotxeres de Sants, quants directors n'han sortit plorant. I el Creepshow? No hi has anat mai. Catalunya plena de festivals. Però dona gustet, potser per això mola. Com pitjor passa el prop, de millor passa els festivals. Et faràs nyanyos al cap picant al sostre. Cine de terror, tot el públic crida, feu ai que ha arribat l'esglà. Cine de terror, cine de terror, menjau-me i ens estima, de terror, de terror, de terror. Hi ha qui opinaria que podrien ser les estrelles de cine de terror, cine de terror, encara es queda. La, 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 la. No al Halloween, visca la castanyada. Bueno, ho diem per mare d'en Jaume, que Déu-n'hi-do feliç. Apa, una abraçada, amics.